las 10, si en tu casa estás, te acostarás. Y si no, te marcharás. Ai, me deu quina pallissa i altra nit que passa en blanc. Esta sabrà és un dimoni, sempre està ahí vigilant. Si això continua així, on aniré a parar? Perquè jo no en tasté una i aquí necessitat. Em vaig plan de cara i el dic dos i tot va fan. M'he tocat la xica fora i ha passejat pel bancal. Que el mezquilla, vull saber què se té allà, que després dos són sorpreses. No saps mai què pot passar. Eixe dia de vesprada i sense portar el cabàs es presenta que la novia i la sogra deixa el cas. ¿A dónde vas tan de matino? ¿Cómo es que has venido ya? La niña aún no está a punto. ¿Y no portes el cabás? I per mi és una